O bé atenint-nos a la creació dels dos terços a nivell de la comunitat de municipis, o bé intentar la via que busquem amb major rapidesa, que és la de provocar així que el departament que conformi la modificació que té que dur a terme el pla territorial parcial de les comarques gironines i en posterioritat el pla director urbanístic. En definitiva, anem a donar compliment en el seu moment a un acord del ple ja de només fa 3 setmanes. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Ribas. Senyor Olariz. Sí, primer de tot felicitar el govern per la prontitud que ha tingut amb aquesta moció i deixar el llistó alt pel compliment de les altres mocions que s'han aprovat en aquest ple. Per tant, estarem vigilants en que aquesta rapidesa es mantingui. En un fet, a més, que ha estat possible per la gran majoria de vots que va treure aquesta moció, el canvi que es va produir en una àmplia majoria en aquest ple, que penso ha estat el reflex del sentiment no solament d'un barri, sinó de la realitat urbana que va més enllà de la nostra ciutat. Per això, en tot cas, reiterar el que li vaig dir en la comissió informativa, d'assabentar a tots els ajuntaments que estan afectats, explicar-los per què hem fet aquesta proposta, perquè seguint el procediment el departament haurà de preguntar als ajuntaments la seva opinió. Per tant, jo penso que és de bon veïnatge doncs, explicar els motius i en totes coses per assegurar que el resultat sigui tan ràpid, poder no tan ràpid, però ràpid com ha estat el posar a punt aquest procediment. Sí, moltes gràcies. Doncs, senyor Feliu, té la paraula. Gràcies. Després, l'endemà de la comissió informativa, jo vaig anar a secretaria a consultar l'expedient a veure si hi havia algun document nou que ens pogués fer variar el nostre punt de vista sobre la moció. Els hi haig de dir que era el dimarts, l'endemà al matí, hi havia exclusivament un informe jurídic sobre el procediment a seguir que cal en aquest cas. També els hi haig de dir, suposo que no ho trobaran rar, que ens hagués agradat trobar algun informe de mobilitat, quelcom, algun document que pogués aportar més llum a allò que havíem dit. En qualsevol cas, nosaltres, evidentment, amb aquesta situació el que fem és, i no ho vull fer-ho, repetir, donguin-se per repetides ja totes les manifestacions i totes les expressions que varen fer en el ple, que varen debatre aquest punt, i per tant ens mantenim amb l'abstenció que varen manifestar aquest dia. Moltes gràcies. Doncs passem a la votació de la proposta. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? S'aprova per 13, 14, 15, 16, 17, 18 vots a favor i 7 abstencions.